De Barcelona no n'hi ha només una. És autèntica, única, però n'hi ha infinites. Hi ha la Barcelona del Marcel, la de la Júlia, la de l'Alice i totes les que neixen cada dia. La de les idees, la de l'art, la del ritme i del color. La Barcelona més tradicional, la culta, la gastronòmica. I entre totes aquestes també hi ha la teva, segur. I si no l'has trobat encara, busca-la en el reflex del sol sobre el mar o en algun trencadís de Gaudí o per les rajoles hidràuliques dels nostres terres mentre passeges o en els vitralls que filtren la llum dels racons de la ciutat. Nosaltres, si més no, és en aquests llocs i en molts d'altres on hem trobat la nostra Barcelona i on durant 30 anys hem ajudat molta gent a trobar la seva. I és avui, quan el Barcelona Bus Turístic es redissenya per continuar acostant totes aquestes Barcelones a tothom qui vulgui trobar-les.